rosa que ara amb la llum no sé si es veu bé, però que porta aquests filets així com de pèl i aquest porta, jo no sé dir d'una altra manera, però com pompons. Jo només del so del plàstic ja m'agrada. Mare meva, aquí posa que venen 120 canyetes aquestes i 100 pompons, o sigui, tinc moltíssims. No sé si hauré fet molt soroll. Que suau. Uau, estan com molt units i creia que portaven alguna cosa que els unia, però no, és com que entre ells, no sé si és per electricitat estàtica o el què, però s'enganxen. Que guai. Això ara ho hauré de guardar bé, perquè si no el gat... Uau, però mireu quants, N'hi ha moltíssims. El paquet que hi posa que hi havia 120, no? És que... Mare meva, 120. Mireu. Anem a mirar de quins colors hi ha. Hi ha blancs. Mireu que suau. Realment no sé per què serveix això. En el paquet posava que era un pipe cleanser, però no sé què és pipe. Vaig a buscar. Estic buscant a internet què és pipe. És com per netejar tubs, però no sé. És que m'encanta el tacte. Vale, per una banda tenim blancs. No els separaré tots perquè si no podem estar-nos aquí tota la vida.
dibuix, però sense ser suau, és com una mica més aspre. Suposo que es deu estar sentint. I a més tenim dels mateixos colors que de les canyetes, perquè tenim, bueno, a més de diferents colors hi ha de diferents mides, perquè si veieu aquí hi ha blau petit, blau gran, blau encara més gran, els grocs d'aquí són molt grans, per mi són mitjans, perquè són petitons. Aviam, anem a veure el blau. Uau, aquest és molt gran. A veure. Pues mireu, la textura és com de cotó. Vaig a agafar un altre color. Aviam. Anem a agafar aquest verd petitó. Mireu quina cosa. Que mono. A la càmera es veu més claret del que és, no és tan claret. M'agrada més el color que es veu a la càmera que el de la realitat. Li costa una mica enfocar-lo. Ara. I ara anem a agafar un de groc. Ai, mireu, que petitonets. És que jo els pompons, així de petits, sí que quan era més petit els feia servir manualitats, els enganxava a dibuixos i coses així. Però les canyetes aquestes mai. Sí que les havia vist per llocs, però no sé per què són.
sembla un teletabi. Ara ho guardem bé per fer manualitats o per treure-ho en un altre vídeo. Però és que mireu, quants n'hi ha. Que fort! Em sorprenc per poca cosa realment, però és que ha sigut agafar tots els que tinc i apretar així, i s'han tornat a enganxar com quan els he tret de la bossa, perquè ara és com que estan entre ells també enganxats, així que molt guai, perquè així ara quedaran un altre cop ben recollits per guardar-los. Vaig a guardar-los. Bueno, doncs espero que us hagi agradat molt el vídeo. Bueno, no sé quanta gent haurà arribat fins aquí, però estic molt contenta perquè d'aquí a poc, no sé quan serà, però arribarem als 500 subscriptors i havia pensat, per quan arribem a aquesta xifra, fer un sorteig com d'un, no sé, com un pack relaxant amb coses que a mi em semblen relaxants i enviar-vos a la casa. Llavors, no sé si teniu alguna idea d'alguna cosa que podria ficar a la caixa o alguna altra idea que tingueu que podria sortejar, doncs m'ho podeu dir, perquè és com que he començat amb